El nombrós públic assistent va tindre el punt de trobada a la plaça de la Creu, al barri de la Riera. Més tard ja es van desplaçar al cementiri d'una forma ben original, amb torxes. A les 12, però, el públic ja era al cementiri. El silenci de les hores es va trencar amb el soroll d'una campana que baixava de dalt de tot del cementiri. Els Poe van triar el cementiri per narrar la història de la caiguda de la casa Usher de l'escriptor nascut a Boston, Edgar Allan Poe. Els intèrprets són artistes locals. La coral que acompanyava l'espectacle es tractava de la coral cardedeuenca i la banda sonora en directe era de Joan Santmartí. El cementiri es va transformar en un escenari a l'aire lliure, on llums i atrezzo feien que l'espectacle sigués més realista per al públic. Aquest espectacle és l'últim de la sèrie d'activitats programades d'enguany en el bicentenari d'Edgar Allan Poe.